100 megas, la verdad es que ya se te quedan cortos. En Adamo te ponemos a 1000. Y es que desde Adamo, llamando al 1600 de forma gratuita, tienes fibra gratis hasta 2022. Y además, 3 meses de Netflix totalmente gratuito para ver, por ejemplo, El Juego del Calamar, que está ahora tan de moda. Llamadas, videoconferencias, teletrabajo, unir a la familia en una videollamada ahora es más fácil que nunca gracias a Adamo. Que nadie te pare. Ponte a 1000. Hola, molt bona vesprada. Com estan? Esperem que estiguin ja preparats, preparades per arrencar el programa d'avui, el magazine a Telesafor. Ja saben que també ens poden acompanyar, estiguen on estiguen, per streaming a través de la web telesafor.com. Estem així a l'hotel RH Bairén en Spa, que és el nostre escenari. La cita que tenim en el magazine és així, a la platja de Gandia. Avui volem mirar enrere i ens anem fins al passat dia 27 d'octubre, dimecres, perquè se celebrava el dia en Espanya del trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat. Estem parlant d'un trastorn del neurodesenvolupament. Si és que anem a parlar d'aquesta qüestió, què és la TDAH, com ho coneixem de forma resumida, com es va celebrar a Gandia aquest dia en Espanya per a posar el punt d'atenció en aquest trastorn i les necessitats de les persones que estan afectades i dels familiars d'aquestes persones afectades. Però, sobretot, volem parlar d'un programa, d'un projecte educatiu que és per a completar l'educació reglada, per a atendre, solventar, cobrir les necessitats de tot tipus, personals, laborals, socials, de les persones afectades per TDAH. El seu nom és Independitza't. I estan, vostès, si estan interessats, encara estan a temps de participar, d'incloure's en aquest programa perquè està atès per veritats professionals. I tot això s'arriba de la mà de l'Associació de Familiars de Xiquets i Adolescents amb Dèficit d'Atenció i Hiperactivitat de Gandia, AFNADAC. Es presenta a les persones que representen a aquesta entitat, com no, no podia faltar la cita d'avui, la presidenta Encarna Lloret. Encarna, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I Encarna ha vingut acompanyada per la vicepresidenta Amparo Martínez. Amparo, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. I també s'acompanya la secretària de la entitat, Amparo Cardo. Amparo, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, entrem ja en matèria, però jo crec que abans jo he dit que és trastorno del neurodesarrollo. Abans d'entrar un poc a les necessitats, les reivindicacions que han de quedar ben clares de com va anar aquesta celebració, exactament entre les tres, anem a comenteu-nos perquè la gent ens entenga. Quan parlem de TDAH, anem a resumir-ho, de quin tipus de trastorn estem parlant? Qualsevol. Efectivament, és un trastorn del neurodesarrollo i així ho tipifica el DSM-5, que és el manual psiquiàtric estadounidense, que és on se basa, diguem, tot el món per determinar un trastorn mental. I està tipificat com trastorn del neurodesenvolupament. Neurodesenvolupament. Sí. Estem parlant d'un trastorn és genètic. És un trastorn que té un component genètic fort. ¿Vale? Sí. Té una... No vol dir que si un familiar... Té molta probabilitat de que, sí, de que vinga que algun pare, algun abuelo, algú de la família siga de més o menys medida algun dèficit d'atenció o bé una persona en hiperactivitat, que sí, abans pues no estava diagnosticat com està avui. ¿Val? Pues era el, mira, eixe que no para un minut o eixa persona pareix que estiga un poc, que no va bé. Pues eixe tipus de coses, molts pares, de fet, en l'associació s'han sentit identificats quan han diagnosticat el fill, diu, ai, pues això també ho faig jo. Claro. I entonces s'han donat compte de que ells que no estan diagnosticats també ho són. Clar, tot això ha sigut gràcies a la pressió per part d'entitats o associacions com pugui ser la vostra per allò de la investigació, no? Estar pendents i treballar sobre aquest trastorn. Efectivament, efectivament. La investigació cada volta pues, ha anat més a més. De fet, nosaltres ara mateixa pues, en l'associació estem també desenvolupant un programa d'investigació que ha fet la Universitat Politècnica per millorar l'atenció. Pioner i, a més, guanyador d'un premi en Taqueda,
i estem fent-ho amb els nostres socis, perquè cada volta teníem més investigacions per millorar l'atenció i després altres que són mèdics, este en este cas és tecnològic. Mèdics, en Takeda és una de les farmacèutiques més importants del món, en qüestió de que va comprar a Shire, que també era una multinacional important, i són les que desenvolupen medicaments cada volta més, més nous per poder millorar el tema del dèficit d'atenció, sobretot. Claro. És un projecte del que parla Encarna que està basat en les noves tecnologies i és molt interessant perquè parlem de que aquests xiquets necessiten anar a teràpies i la teràpia a voltes se'ls fa un poc avorrida i sempre el mateix, molt repetitiu. Entonces, este projecte, al estar basat en les noves tecnologies, com els xiquets i els adolescents estan molt posats en les noves tecnologies, pues, espera treballar en ells d'una manera més lúdica, per dir-ho d'alguna manera. Ells es donen la sensació de que estan jugant, i que estan torbant-se i realment estan treballant la seva atenció, la seva concentració, les seves relacions socials i ve un poc, és molt interessant per això. Ara en parlarem de completar un poc, perquè no tots els xiquets amb aquest tipus de trastorn manifesten els mateixos símptomes ni amb la mateixa intensitat, no. Però parlem de reivindicació, però jo sé que Amparo Cardo com a secretària té tota la informació, estem parlant d'aquestes necessitats sí. específiques i parlem d'aquesta educació no reglada que es va parar d'aquest projecte Amparo, independitzat del qual estem fent difusió en aquest grup, en grup Radio Gandia, tant en Radio Gandia Ser com així en Telesafor, que és un curs Amparo atendido por verdaderos profesionales para cubrir las necesidades, es de jóvenes entre 16 y 25 años. Coméntanos. Sí, efectivamente. Es el programa de Independizat está subvencionado y es un programa dentro de itinerarios integrados para la inserción sociolaboral de personas en situación de riesgo de exclusión social, cofinanciado por la Unión Europea y la Comunidad Valenciana a través del Programa Operativo de Fondo Social Europeo. Y está dirigida a personas con TDA u otros problemas del neurodesarrollo. Sí. Entonces quiere ofrecer una alternativa no reglada, adaptada a las necesidades sociales, personales, educativas y lúdicas de los adolescentes y jóvenes de esas edades, de entre 16 y 25 años aproximadamente, con cualquier problema del neurodesarrollo que haya tenido dificultades, bien porque tengan un cierto grado de dependencia o porque hayan acabado la ESO pero con muchas dificultades. Entonces no ven en la educación reglada un futuro, no ven una salida laboral, una continuidad. Exacto. Entonces, digamos que es un recurso de apoyo educativo intensivo para la transición a la vida adulta, atendiendo a las aptitudes, a los intereses y a las preferencias de estos chicos y chicas. Claro, estamos hablando de trabajar con ellos para desarrollar sus capacidades, potenciarlas y que sean, no sé si hasta cierto punto, completamente autosuficientes, ¿no? Efectivamente. El programa consta de moltes assignatures, ¿vale? Y a banda, bueno, n'hi ha una psicòloga que está 2 dies a la setmana en ells, ¿vale? Per veure, pues, com si foren sessions, ¿vale? Sí. O sea, tractant en ells. Després tenim també una persona que és un enginyer informàtic, on s'ensenya pues, informàtica, com realitzar moltes coses que van a necessitar després en el món laboral, ¿vale? Inglés, sobretot inglés, perquè avui en dia l'inglès és imprescindible. Aixina ho volem, és molt necessari, no? Aixina, sí. ¿Val? Després també tenim una part de formació cultura general. En aquesta formació no és com quan vas a l'institut, que tens un examen demà, que tens que estudiar, que tens que traure un... tens que aprovar. No se tracta d'això. Se tracta de que se vagin formant activament en un tema de cultura general, que és completament necessari en aquest món.
I després també tenim un coach que el que fa és intentar que ells mateixos averiguen quines habilitats són les millors que puguen tindre i entonces encaminar-los a quina part del món laboral haurien de dedicar-se. Veient perquè està clar que totes les persones tenim potencials en una cosa o en una altra. El que passa que n'hi ha gent que li costa més saber realment en què és bo. I això és el que el coach intentarà i està averiguant, vale, per encaminar-los a aquest món laboral. Clar, tot el que estic dient, aquest programa d'educació no reglada, es vindria bé a totes les persones realment, però són... A moltes, sí que és de veritat. Així és, amb el trastorn del TDAH o sense el trastorn, però es tracta d'agafar un ritme. Exacte, no està només pels que tenen TDAH, perquè clar, molts xiques o moltes persones que tenen TDAH a banda tenen altres comorbilitats, com puga ser un trastorn negativista desafiant o puga ser un trastorn o síndrome d'Asperger, poden tindre altres coses també, algun altre trastorn del neurodesenvolupament. Llavors, està dirigit a tots ells, ¿vale? No només el TDAH. El TDAH, nosaltres en els estatuts, a banda de tractar el TDAH en l'associació, tractem tots els trastorns del neurodesenvolupament, absolutament tots. Sí que és de veres que quan es va crear l'associació era de TDAH en el 2007, ¿vale? Però específicament. Sí, específicament. Poc a poc hem anat professionalitzant-nos, vale, añadint certs servicis que tenim actualment que abans no estaven, hem anat avançant, som més gent treballant també, vale, som un equip molt important i entonces pues hem anat pues conforme va sorgint, anem tractant pues les coses que van sorgint, anem abordant-les. Se us van obrir els fronts, les línies de treball, i vosaltres que enfileu el camí i ajudeu. Clar, estàvem parlant, a part d'aquest programa d'educació no reglada, Independizat, qualsevol persona que quede ben claro, és contactar amb vosaltres en les redes socials, buscar-vos com AFNADAC, acabado en H, Associació de Familiars de Niños i Adolescentes con Déficit de Atenció i Hiperactivitat de Gandia, però també poden acudir a una sede que la tenéis, como aquel sí, que dice, recién abierta. Recién inaugurada. Noveta. Recién inaugurada, efectivamente. Esta primavera en junio inauguramos la nueva sede. Es una nueva sede muy amplia. Tenemos 350 metros cuadrados de local, en el que hay 5 despachos para atender a padres y a hacer las terapias. Tenemos un aula para atender clases conjuntas y tenemos una sala multiusos muy grande donde se pueden hacer cualquier tipo de actividad. Estáis en el carrer Primer de Maig, el número 32, ¿verdad? Exacto. De Gandía. En el Primer de Maig número 32. Nos pueden encontrar y hacemos actividades, muchísimas actividades, además de Independizat. Sí. Pero contar también que Independizat es un programa que está pensado como un curso escolar, no porque contenga evaluaciones ni nada de eso, sino porque irá desde octubre hasta finales de junio. No por el contenido, sino por la duración. Por la duración. Sí, por la duración. Es de por las mañanas, ¿no? Por las mañanas, de 9 a 1 y media. Y está abierto a todo público y en cualquier momento. Es decir, el que se entere la semana que viene puede venir, que será perfectamente atendido porque las clases van a ser muy personalizadas. Los grupos son muy reducidos atender a la problemática de cada participante. Claro, por aquello de que decía, yo que deia yo abans, que si quieres que patixen el TDAH, no presenten els mateixos símptomes i no tenen la mateixa intensitat, per això de la importància de que estos tallers, estos cursos del programa Independizat són personalitzats, són grups reduïts, perquè comparteixen persones que no tenen el mateix ritme, no tenen les mateixes necessitats i això és important, no? Això és molt important. N'hi ha xiquets que en un tractament adequat i en unes teràpies adequades arriben a acabar l'ESO i arriben a fer estudis superiors i a tenir una vida molt normalitzada, però n'hi ha altres xiquets, o bé perquè tenen altres trastorns afegits o perquè el TDA el tenen més agreujat, pues, es costa o no arriben a acabar l'ESO. Entonces, això està pensat per a aquestes persones
que, sí. A veure, intel·ligents són tots i tots tenim qualitats. El que passa és que alguns poden portar un ritme normalitzat de classes i arribar al cap com qualsevol altre xiquet o adolescent, i en altres que no, que tenen més dificultats. Clar. I no arriben al mateix nivell que els demés. Per tant, no són menys intel·ligents, però necessiten una manera molt diferent de treballar. Clar. Més personalitzada, més individualitzada, més d'anar a lo que a ells els agrada. Mm. Entonces, poden arribar a ser molt bons en lo que ells tinguen el gran potencial, però clar, tenen que treballar d'una manera diferent a lo que és el sistema educatiu. A vegades, per a aquests xiquets, el sistema educatiu no funciona, no funciona conforme per a ells. Han passat 10 anys i no l'han canviat. Portem 20 anys en el mateix sistema rígid i entonces no tot el món s'acopla a ell. Además, comentar también que, a ver, hay ciertos grados de dependencia que son demasiado acusados y realmente no es el punto más ideal para ellos, pero hay una franja de chicos y chicas que sí que podrían tener una vida normal si se les enfoca bien, pero tampoco es tan ni para la educación reglada, ni siquiera, ni tampoco están para estar atendidos por esos centros que se dedican solo a gente muy dependiente. Sí. ¿Vale? Y para ellos es para los que presentamos esta solución, para que no se queden en casa sin saber qué hacer, sin sus padres saber dónde meterlos, porque no, dónde dirigirlos, cómo enfocarles su vida. Para ellos es esta. Esta convocatoria. Pues que quede bien claro, vamos, y al final de la charla lo vamos a repetir, esteu en el carrer Primer de Maig, el número 32 en Gandia, en les xarxes socials com a afnadag-gandia.org. En, perdona? .org. Perfecte. Després al final ho tornarem a repetir, les vies de contacte. Claro, ya no solo por este programa independista, que es importante aprovechar esta oportunidad, sino también perquè el vostre cas, vosaltres teniu algun familiar, suposo, afectat per TDA. Sí. Comenteu-m'ho. Sí. Jo, en el meu cas, és el meu fill menut, que ja té 20 anys, va ser diagnosticat de TDA en 5 anys i després, fins a 16, no van descobrir que, a banda, tenia també el síndrome d'Asperger. Ah. Clar, en el teu cas, per exemple, Amparo, també familiar, no? Afectat per aquest trastorn. En el meu cas és la meva filla, la van diagnosticar en 8 anys i bueno, ella ha vingut a teràpies a l'associació durant 10 anys, ha portat el seu tractament i bueno, les teràpies continuades, el cas de la meva filla, ella continua, té 21 anys ara i continua estudiant. Clar. Li ha costat molt. Ah. Perquè, clar, no és el mateix ritme que el d'un altre xiquet. Estos xiquets, per aconseguir els mateixos objectius que un altre, tenen que treballar tres voltes més que l'altre, sí. Però, bueno, ahí està. Fent un esforç ja tenent-los, Amparo, sí. Tu caso també, no? Jo, además, tengo, confirmo lo de Amparo, estos niños están tan acostumbrados a luchar contra todo que tienen tanto tesón y tanta perseverancia que pueden llegar a hacer lo que quieran. Sí. Mi hijo fue diagnosticado con 5 o 6 años. Fui una de las que formaron la asociación en 2007. Ajá. Sí, ella fue socia fundadora. Sí. Fui socia fundadora y aquí estoy aún. Y por muchos años. Y por, a ver, no me molesta. No me molesta, no me molesta. Al revés, lo paso muy bien, lo paso muy bien. Trabajamos mucho, pero gracias a Dios sí, somos un equipo muy, muy, muy bueno. Por lo menos esta junta directiva somos una piña. Ajá. Mi hijo, ya te digo, fue diagnosticado con 5 o 6 años, hemos estado, aparte, pues no fue diagnosticado en aquel momento, pero ha tenido dislexia, ha tenido discalculia, ha tenido problemas de lectoescritura, todo ello lo hemos ido abordando pues poco a poco con mucho esto, y él, pues con todo su esfuerzo, no solo no dejó de estudiar la ESO, sino que además se ha sacado el bachiller. No quiso irse por una formación profesional, él quería acabar el bachiller porque tenía una meta que conseguir, que era acabar bachiller, y la consiguió. Ajá.
y ahora y se ha sacado dos, se está sacando el segundo, ha sacado dos ciclos formativos superiores de formación profesional. Ajá. Con lo cual, ello es ejemplo de que sí, con la perseverancia y con la lucha todo se consigue. Se consigue, es un referente y un ejemplo. Claro, yo supongo que el caso Aparo se dio la opción el objetivo de crear la asociación, porque cuando sucede, cuando es dona ese cas, dius cap a on pegue, no? Perquè damunt estem parlant de tractament farmacològic, psicològic, psicopedagògic, l'ajudar. Entonces, per això es crea l'associació, però s'ha aprofitat este passat dia 27 d'octubre, el dia en Espanya, que quede ben clar, del trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat, per a deixar ben clar línies de reivindicació de l'associació. Per acabar esta xerrada, voldria que posarem damunt de la taula aquestes reivindicacions per a que les administracions corresponents donin una solució. Reivindicacions n'hi ha prou, perquè resulta que el TDAH pareix que siguem el gran oblidat. Invisible. I entonces pues és un dels problemes que n'hi ha. És de veres que els pares no saben on anar i els recomanem a tots que visquen on visquen, que vagin a l'associació de TDAH que tinguin més propera de casa. Jo abans vivia en València i vaig començar en l'associació del TDAH que estava en València. Me'n vaig venir a Gandia, jo soc de Gandia, però vivia allí, i en seguida el primer que vaig fer, només abans de traslladar-me, ja estava contactant, que en aquell entonces la presidenta era Amparo, era jo, sí, i ja vaig estar contactant en l'associació que n'hi ha a Gandia, perquè ho recomane a tots els pares. Som els únics que reivindiquem els drets de la gent en TDAH. Però estem parlant de reivindicar finançament, sí, recursos, sí. Ara, personals... Ara Amparo comentarà, sí, perquè, el tema que mos... que ens atany en aquest moment la lluita que tenim diària. A veure, ens trobem en que aquests xiquets necessiten, es necessita un pressupost prou elevat per a poder cobrir les necessitats d'aquests xiquets. ¿Vale? Si es comencem per la medicació, que no és gens barata, després seguim per les teràpies, que tenen que ser setmanals, con lo cual no pot ser una volta al mes o cada tres mesos o cada, suposa, al ser setmanal suposa un gasto prou elevat. Continuem, no està subvencionat per la Seguretat Social. No, continuem perquè necessiten un reforç escolar per a poder seguir el ritme de la classe dels seus companys i no quedar-se enrere, i a més necessiten també fer alguna activitat extraescolar perquè necessiten cremar les seues energies. ¿Vale? Entonces, si comencem a sumar, necessiten, que una família necessita un pressupost prou elevat per portar endavant un xiquet en aquest tipus de trastorn. ¿Vale? Què passa? Que hi ha unes beques del Ministeri d'Educació, ¿vale? Les beques MEC, sí, que cobreixen durant tot el curs escolar les teràpies, tant de psicopedagogia com de logopèdia. ¿Vale? Alguns d'aquests xiquets necessiten anar als dos tipus de teràpies, con lo qual el gasto encara es dispara moltíssim més. Parlem de que moltes de les famílies són famílies molt humils, ¿vale? Entonces no poden algunes permitir-se el luxe, perquè per elles és un luxe, de portar el seu fill a teràpies, quan realment és una necessitat, no és un luxe. Per a que els xiquets puguen portar una vida normalitzada, necessiten anar a teràpies. Entonces ens trobem en que el Ministeri d'Educació enguany, les beques MEC, ens ha posat el requisit de que si el TDA no està afegit a un trastorn greu de conducta o no té una discapacitat superior al 33%, les beques es van a denegar. Con lo estan denegant-se ja. De fet, estan arribant ja les respostes denegades. ¿Vale? Con lo qual, portem ja des del 2011 lluitant en este tema en el Ministeri d'Educació, i sí, ens donem molt bones paraulettes, però sempre ens trobem en el mateix. A l'hora de la convocatòria, el TDA es queda fora. Però també tenim que dir que és que el Ministeri de Sanitat ha catalogat erròniament el TDA. El TDA. Sí. Perquè entonces, com el considera... El considera un trastorn de conducta, també un trastorn del neurodesenvolupament. Què passa? Que sanitat està per damunt d'educació. Educació fa el que diu sanitat. De fet, totes les associacions d'Espanya, incluïdes nosaltres, hem fet una carta a la ministra
de sanitat, perquè en l'esborrany que n'hi ha de salut mental, sí. 2021-2024, crec que és 2024, sí. Vale, està mal catalogat. De fet, hem dit en quina pàgina està mal catalogat, per favor. Hem sol·licitat aquesta correcció. Perquè clar, si no es comencem per ahí, per anomenar el TDA com el que és i catalogar-lo com el que és... El DSM-5, el manual de psiquiatria a nivell europeu, a nivell mundial... A nivell mundial, sí. Vale? Però... Resulta que és un trastorn del neurodesenvolupament. Com arriba a Espanya i diu que no? I perd aquesta catalogació, aquest reconeixement. Efectivament. Clar, tots els efectes negatius que comporta. Efectivament. El que hem fet... Sí. És, bueno, hem fet una demanda, 36 associacions més la Federació Nacional, ¿vale? I hem demandat al Ministeri d'Educació per a que es rectifique el decret llei que modifica això, o sigui, que diu que el TDA té que estar associat obligatòriament a una discapacitat d'un 33% per a poder accedir a la beca. Eixa és la nostra sol·licitud i bueno, i ahí estem. El problema és que no tots els nens tenen el mateix grau de afectació, claro, del TDA. Hay gente que hay chicos que tienen una cierta discapacidad porque les incapacita bastante el TDA, pero hay otros que no. El caso de mi hijo es que ni lo he solicitado porque sabía que me lo iban a denegar. Él no ha repetido alguna vez, pero ha pasado bien los cursos. Sí. Entonces, es muy difícil conseguir un 33% de que tener un 33% de discapacidad por tener un TDA. Pero sin embargo, las terapias las tienen igual. Es difícil porque descartes les regles del joc estan com estan, claro, hauria de canviar-se. Exacte, i a més cada xiquet és un món. Sí, així és. Però és que tots haurien de poder accedir a la beca, sí, perquè ens sentim discriminats. Tots els xiquets que no tenen el 33% de discapacitat es queden fora de la beca. I què passa amb aquests xiquets? No tenen les mateixes oportunitats que els altres. De fet, altes capacitats, per exemple, sí que tenen que demostrar. Sí que estan, no tenen que demostrar la minusvalesa ni tenen que demostrar res, estan dins de les beques MEC. Sí. Pues que les beques MEC estan regulades, depèn del teu salari i tot això. O sea, tenen les seues regles que tenen totes les altres ajudes estatals. Mm. Pues el que heu dit, és una injustícia perquè és un tractament discriminatori respecte, sí, a altres trastorns. I no a soles a nivell d'educació, també a nivell de sanitat, farmacològicament, els fàrmacos són caríssims, sí, i els pagam i no estan subvencionats, que és otra de les reivindicacions que també estan fent des de les associacions. Sí, sí, sí. Bueno, hem de posar el punt final, ens hem quedat sense temps. Un plaer estar xerrat amb vosaltres. Anem a recordar que l'excusa que teníem era aquest programa educatiu d'educació no reglada, independista. Recorden, qualsevol problema, trastorn de neurodesenvolupament, poden aprofitar esta oferta educativa no reglada que es fa des de l'Associació de Famílies de Xiquets i Adolescents amb Dèficit d'Atenció i Hiperactivitat de Gandia. Poden passar a les xarxes socials. Quina era la web? www.afnada-gandia.org. Ahí está. Si no, pues pasen por el carrer Primer de Maig, número 32 de Gandia, y ahí se atendrán sobre este programa educatiu i qualsevol assessorament que tinguin si estan en el cas de tenir algun familiar afectat per aquest tipus de trastorn. Encarna, Amparo i Amparo, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a tu. Enhorabona per la tasca que realitzeu, perquè som moltes persones que de ben segur ho agraeixen, i seguim el ritme que porteu per a veure si aquestes reivindicacions tenen ja d'una vegada bon per totes. Arriba, ja, per a contar-ho. Que ja ho han solucionat. Perfecte. Ojalà. Gràcies. Moltíssimes gràcies a tu. Ja vist, en este assumpte hem acabat amb aquesta reivindicació per a que posar ja punt i final a aquesta situació injusta per aquest tracte discriminatori que suposa davant a les persones amb trastorn de dèficit d'atenció i hiperactivitat, TDA. Posem el punt i final. Gràcies un dia més per estar ahí. Y fíjate al próximo programa. 100 megas, la verdad es que ya se te quedan cortos. En Adamo te ponemos a 1000. Y es que desde Adamo, llamando al 1600 de forma gratuita, tienes fibra gratis hasta 2022. Y además,
3 meses de Netflix totalmente gratuito para ver, por ejemplo, El Juego del Calamar, que está ahora tan de moda. Llamadas, videoconferencias, teletrabajo, unir a la familia en una videollamada ahora es más fácil que nunca gracias a Adamo. Que nadie te pare. Ponte a 1000.